Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Quines ganes de marxar, eh? Però, esclar, ara potser no ho pots fer, no? Segur? CaixaBank llança MyCard. Fracciona les compres a 2 mesos. El 0% TAE. I tot des de l'app. Compra ara i no comencis a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Diuen que hem nascut per gaudir. De petits i de grans també. Paco, d'altre. Que no, que no. Que sí. Molt bé. Si fins i tot passa por, ens agrada. En posem una altra? I tant que sí. I és que la vida està feta per això, per gaudir-la. I ara a MyDreams pots estrenar avui mateix un cotxe, o una tele, o comprar el que vulguis. En comprem un de més gran? I no començar a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a Tot l'Esport, el primer d'este 2023. Arrenquem avui viatjant, ho fem fins a Suècia. Allí la selecció de Sèrbia d'handbol, entrenada pel tortosí Toni Gerona, ha estat preparant els últims dies un Mundial d'handbol que just arrencarà demà. Esta setmana hem parlat amb ell perquè ens expliqui com afronta la seva segona cita mundialista. La selecció sèrbia d'handbol, dirigida pel tècnic tortosí Toni Gerona, arriba al Mundial de Suècia i Polònia de la millor forma possible. El combinat serbi ha estat els últims dies preparant la cita mundialista a Suècia, on ha jugat 2 amistosos davant una de les potències mundials de l'handbol i gran favorita. Els resultats no han pogut ser més positius perquè el conjunt del tortosí va perdre el primer partit per un ajustat 35-34 i ha guanyat l'altre este mateix dilluns per 28-30. Avui ja el combinat serbi viatja cap a Katowice, a Polònia, per concentrar-se abans de debutar el dia 13 davant Algèria i jugar el 15 contra Alemanya i el 17 enfront Qatar. Bueno, l'objectiu de la selecció, evidentment, és intentar, bueno, és passar a la segona fase i en aquesta segona fase intentar guanyar els punts necessaris també per arribar als quarts de final. Este seria el gran objectiu perquè este Mundial dona la possibilitat de jugar la qualificació per als Jocs Olímpics de París del 2024. Només el campionat del món hi va directe, llavors has de quedar entre els 8 primers del Mundial per tenir opció de jugar este preolímpic i este és el gran objectiu. Este serà el segon Mundial per a Toni Gerona, qui a l'última cita mundialista ja havia estat seleccionador de Tunísia. I bé, personalment, molt, molt content d'estar jugant este segon Mundial. Per a mi serà ja el segon Mundial, el primer va ser el 2019 en Tunísia, però l'ambient, l'equip, les possibilitats que són molt, molt diferents. En Tunísia vam quedar 12, la 12a posició del campionat del món. Esperem en Sèrbia pugui anar una miqueta més enllà, tot i que el sistema de competició ha canviat i no serà gens fàcil. El Mundial s'allargarà fins al 29 de gener i competeixen les 32 millors seleccions. Primer, en una fase de grups, on els 3 primers classificats passen a una main round de 4 grups de 6 equips, on els 2 primers de cada un aniran a la fase final d'eliminatòries. Tornem cap al territori, encara en handbol. Això sí, este cap de setmana s'ha celebrat la 10a edició del torneig Tres Reis, organitzat pel Centre d'Esports Tortosa. Ha estat un èxit de públic i de participació, on han competit uns 300 xiquets i xiquetes d'una 30a d'equips de categories de patufets fins a sèniors, tant masculins com femenins. Obrim ja bloc de futbol, com sempre, a Tercera Federació. Este cap de setmana ha tornat la competició després de Nadal i s'ha jugat la jornada 16, la primera ja de la segona volta en estos resultats. Hospitalet 3, Fundació Esportiva Grama 0, Sant Andreu 4, Tona 0, Europa 1, Castelldefels 0, Montañesa 2, Girona B 1, Sant Cristóbal 3, Peralada 1,
Nova derrota de la Rapitenca, en este cas contra un rival directe, el Sants, per 3-2. També Badalona 2, Pobla 2 i Vilafranca 0, Vilassar 0. En estos resultats, la classificació, que es complica per al conjunt rapitenc, com va debutar el nou tècnic Juan Carlos Ríos. Els rapitencs són últims classificats en 11 punts, a 6 ja de la permanència que marca la Fundació Esportiva Grama en 17. A la part alta continua el líder intractable, l'Europa, en 39, seguit de prop, a 8 punts, això sí, per Sant Andreu i Sant Cristóbal. Encara en futbol, a la primera catalana, jornada 12, es van jugar el Sarrià 2, Vilanova 1, Atlètic Sant Just 2, Prat B 3, Sant Feliuenc 1, Valls 1, Molins de Rei 0, Cambrils 3, Europa B 4, Sant Boià 1 i Viladecans 2, el Catllà 1. L'Escó va perdre 1-0 al camp del Redis, el líder. Un Redis que es va emportar els 3 punts davant l'Escó per la mínima. El gol no va arribar fins al minut 34 de la segona part i l'Escó, això sí, va tenir opcions fins al final. Després d'ocasions molt clares del Redis i també alguna de l'Escó, l'equip roig i negre va fer el gol de la victòria en una jugada per l'esquerra. Un primer refús del porter esconenc i després el xut de Modest, que li van valdre 3 punts, ara el mateix primer classificat, el Redis, que ocupa plaça d'ascens a Tercera Federació. La classificació en esta primera catalana, l'Escó, després d'esta derrota, ocupa possible posició de descens compensat en 6 punts, lluny a 4 punts del Molins de Rei, que és l'equip que baixaria directe en només 2 punts. Això sí, necessita començar a guanyar ja l'Escó, perquè el Cambrils, que va guanyar, està fora del descens en 9 punts, els mateixos que el Vilanova. Líder, el Redis en 26, seguit per Valls i Sant Feliuenc. Tanquem ja el bloc de futbol fent un repàs ràpid a la jornada de segona catalana, que deixa el Tortosa com a nou líder i el Remolins Vitem una setmana més cué, sense encara haver guanyat cap partit. El Club Deportiu Tortosa de Jordi Fabregat és el nou líder del grup 6B de segona catalana després de guanyar per 1-0 a l'Ebre Escola. En el derbi tortosí, Jacint Boulat ha fet l'únic gol del partit al minut 36 després de rematar una falta des de l'interior de l'àrea. L'Ebre Escola queda ara quart en 27 punts, el Tortosa primer en 29. Derrota sorprenent de l'Ull de Cona, que va perdre per 2-1 al camp del Camarles i cau fins la tercera posició en 27 punts. A la contra, Guillem Navarro va avançar els visitants a la mitja hora de partit. Els locals, però, van remuntar a la segona meitat. Ferran Roig, sol a l'interior de l'àrea, va fer l'empat al 64 i Alan de penal va donar els 3 punts al Camarles a falta d'un quart d'hora. I en el duel entre els dos últims classificats, empat a 2 entre Vitem i la Sénia. Abans de la mitja hora, Carlos Gilabert havia fet el 0-1 i Guillem Martínez l'empat. A la represa, el marcador no es va moure fins al 83, quan el gol de Sergi Dit semblava que donava els 3 punts als visitants. El Vitem, però, encara va tenir temps d'empatar al 87, gràcies a un gol d'Aleix en pròpia porteria. El Vitem continua últim en 5 punts i sense conèixer la victòria, la Sénia és penúltima en 7. Qui ha començat l'any guanyant en este cas ha estat el Jesús Catalonia, que després de 2 derrotes ha tornat a sumar els 3 punts. El Catalonia es va imposar a l'Ampolla per 1-0. L'únic gol del partit el va fer de penal a l'Aleix Robert al minut 49.
I a l'altre grup, el 6A, el Jesús i Maria també continuarà una jornada més a la part alta, en este cas tercer, en 24 punts, després d'aconseguir una victòria de molt de mèrit davant la Canonja per 3-2. Este ha estat tot just el primer partit que han perdut els tarragonins, que són líders destacats en 35 punts. Canviem de tema perquè Andrea Sabú ha aconseguit la medalla d'or al Campionat de Catalunya Indoor de Clubs en salt de llargada. L'atleta, entrenada per l'ampostí Pau Cecília de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, ha saltat 6 metres, la seva millor marca personal en indoor i la mínima per a estatal. Veurem ara el salt que li ha donat esta classificació per al Campionat d'Espanya. En esta mateixa competició, l'atleta de Corbera d'Ebre, Marina Freixa, va ser cinquena a la prova dels 3.000 metres. I l'ampostina Paula Curton, 17 punts, ha contribuït a la victòria de l'advisòria Moet Mataró per 75-57 contra l'OMS Unió Esportiva Mataró en el derbi de la jornada 13 a la Lliga Femenina 2 de bàsquet. En este triomf, l'advisòria se situa quart classificat en 9 victòries i 4 derrotes, els mateixos registres que el segon i el tercer. En motor, Adam Raga ha començat el 2023 també de forma molt positiva. Ho ha fet en una victòria a la tradicional i prestigiosa prova al Dole 12 Indoor Sheffield. El pilot d'Ulldecona s'ha imposat davant 4.700 espectadors als millors pilots del món en una competició organitzada per l'excampió mundial Dougie Lamping. Avui parlant de futbol sala, perquè este cap de setmana s'ha acabat de jugar la tercera fase de la Copa Tarragona. Han estat estos resultats. L'Ampolla 0, Amposta 5, Tortosa 0, Reus 6, Diamet 7, Torredembarra 3, Tarragona 1, Vinyols 3, Platense Calafell 6, El Morell 5, Priorat Nord 5, Laguna 4, Aula Esport Reus 1, Vall 7 i Vendrell 0, Roquetes 7. Per tant, en estos resultats, Amposta i Roquetes avancen a la següent ronda. Els roquetencs jugaran a la pista dels Guiamets, mentre que l'Amposta rebrà el Vinyols. Tot això serà ja el cap de setmana del 28 de gener. Nosaltres, en això, avui acabem. Tornem ja dimarts vinent per analitzar tot el que passi a la propera jornada. Que passin molt bona setmana.